¿Te acuerdas en Granada, al pie del Albaicín, juntos en el jardín? És habitual a fer la proclamació de les dames i més visitant de l'any 2000. En primer lloc, dama Vanessa Ripollès, li farà l'entrega del ram i la banda Juan Antonio Pepió, un de la comissió, un habitual de treball, de diversió, una persona que no es cansa mai. Un aplaudiment, per favor. Segona dama, Raquel Mañez. Un aplaudiment per Raquel Mañez. En esta, se li farà entrega de la banda el ram jo mateix, del Màcio Sant. Cristina Pedrell, li faran aplaudiu, aplaudiu. Li faran entrega de la banda Il Ram el president de l'associació i un col·laborador de les festes de tota la vida, com quasi tots nosaltres, Vicent Cervera. La Miss Visitant farà entrega del Premi del Farolet al guanyador, un habitual de quan era jove, i en això no vull dir que ara sigui ja gran, però una miqueta sí, però la tècnica segueix sent la mateixa, que es presento aquí davant de l'escenari. No, que pujo, millor que pujo, pujo, pujo. Filiberto, tot un tècnic del Ball del Farolet, en molta suavitat però sense parar el ritme. Un fort aplaudiment. I los besitos de rigor, senyor Filiberto, los besitos. Ara, a continuació, ja farem lo de sempre del coc i el cava, los que habitualment repartiu ja podeu anar a cavallí. I moltes gràcies, perquè veig que hi ha molt de públic. Seguim de la festa i us esperem demà, a veure si fa bona hora i podem acabar-ho tan bé com avui. Moltes gràcies i fins demà. Bona nit. Una cosa, me diuen que demà de matí a partir de les 10
a la sala de l'Ajuntament estarà oberta l'exposició de les fotos de totes les jornades culturals que han fet este mes, que han sigut, per mi personalment, molt boniques, i hi ha unes fotos que recollixen tots els actes més importants. Tot el que vulgui passar a veure les fotos i quedar-se en alguna, estarà obert i hi haurà un altre allí. Gràcies i bona nit. Cosa que l'important, vamos, lo que era bàsic, eren les estampes. Havíem de veure com fem les estampes aquestes. Vam tindre bastantes propostes. I veiem que eren molt complicades, precioses, de Durero, meravelloses. Però interessava una cosa que fos ingènua, que anés d'alguna manera d'acord amb el que és aquesta edat. Va tindre l'amabilitat de regalar una de les seves pintures, un oli, precisament del Ballestar, Roser de Sant Jaume d'Enveja. Veureu que té com a particularitat de que té una estació més que els viacrucis normals, que els convencionals. I és perquè mossèn Ramiro va tenir la brillant idea de que un viacrucis no podia quedar només en la mort de Jesucrist, sinó que d'alguna manera tenia que haver algo més esplendorós, més que anés d'acord amb el caràcter de la gent d'aquí, que era pujar amunt i era la resurrecció. I per això se li va incluir una estació més, que és aquella d'aquestes, perquè abans ja n'havien hagut unes altres i ben construïdes. Les dificultats, les nostres creus, sabent que l'última estació mai és Jesús mort al sepulcre, sinó que l'última estació del nostre Via Crucis del Ballestar és la resurrecció. Recordem esta última estació del Via Crucis del Ballestar. La última paraula no és la mort, la última paraula és la vida. Senyor, beneïu estes imatges i a tots els qui avui estem aquí compartint este dia de festa i d'alegria. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Passarem per cada una de les estacions i les beneïm. Després que el fill de l'home hagués ressuscitat d'entre els morts. De la transfiguració, festa de Jesús, vol dir canviar de figura. Jesús, però en un determinat moment, en una experiència mística i profunda, els seus apòstols lo senten no només com un de majestat, Déu, home, Déu, home, Déu. 2.000 anys de l'encarnació, del naixement de Jesús. Estany jubilar,